Mentre t'esperava he escrit algunes notes del portàtil. Ja saps que aquí he incorporat el llit, em fatigo molt i tinc el cos adolorit, baldat. Em costa més escriure que parlar. I he deixat anotades les coses més urgents perquè no tinguis sorpreses a darrera hora ni hagi de donar explicacions a ningú. Són les meves darreres voluntats. Unes notes sobre l'enterrament i sobre els béns que et deixaré en herència. Feina feta no fa destorb, que solen dir. Em falta només un any per a la jubilació reglamentària, ja ho saps. Una putada immensa, això del càncer. Quina estesa la d'aquesta puta malaltia. En sóc només una entre molts, víctimes d'un cranc invasor, que com el morrut de les palmeres no deixa òrgan bo. Almenys podràs cobrar els plans de pensions privats, el d'aquí i el dels Estats Units. Mai no m'he refiat del sistema públic espanyol. Quina enganyifa. Els polítics hi fiquen les mans, colze i tot, i així roden les coses pel pedregar. No debades la Seguretat Social la va inaugurar el fill de puta del caudillo. Encara ho paguem, ja ho crec que sí. L'Estat aquí ha sigut sempre un cau de malfeiners, d'aprofitats i d'inútils, gentola del règim, no importa de quin. En vora 40 anys de democràcia, si això és democràcia. Ningú no s'ha preocupat de desmuntar les xarxes de sangoneres, militars assassins i capellans que l'ocupen. Governi qui governi, els amos del solar són sempre els mateixos. No t'enganyis amb paraules ben intencionades. Que els piquin els collons en pedra viva. M'han descomptat cada mes el que els ha passat per l'engonal, en canvi d'uns serveis de puta merda, i no arribaré a cobrar ni la pensió pública. També s'ho estalviaran els cabrons. Els ha resultat molt bé de preu, aquesta piobra. Que s'ho gastin en putes que són les seves mares. Només he aixafat 2 hospitals públics al llarg de ma vida. Als 40 anys, quan em van extirpar la vesícula, i ara, per morir-me entre 2 desconeguts que ronquen com porcs. Quin negoci més rodó, mamons. Per bé que et sentis, a partir de la 60ena, tothom és un problema en aquesta mentida de vida. Ja hi has contribuït prou al sistema, tan escorregut com una llima. Com més aviat acabis, millor. Fora de l'edat productiva, ets una despesa en el compte de resultats de l'Estat. La resta, literatura amb les conseqüents metàfores de consolació. Sol que te'n beneficiaràs tu. Mira si sóc ignorant, que tenia moltes esperances en la jubilació. Sempre havia pensat que amb salut i recursos econòmics jubilat es pot viure una època agradable. He estat a punt de dir una època dolça, però tampoc s'ha d'exagerar. La jubilació, per bona que sigui, és la vora del penya-segat. El cos ja no permet alegries. El baix ventre no t'acompanya, la pròstata no perdona, l'estómac tampoc. Per molt que t'esforcis, la vida a partir de llavors és un rosari de calamitats. Un rosari, he dit. Fins i tot jo parlo com els capellans. En fi, tant se me'n fot a hores d'ara.